Benvinguts a Atlàntida. Som la primera companyia d'assegurances mèdiques a Barcelona, fundada ara fa 90 anys. Som gent de casa que cuidem els nostres assegurats com si estiguessin a casa, amb centres mèdics propis al cor de la ciutat. El nostre objectiu és donar sempre el millor servei, la màxima qualitat i una atenció personalitzada per a tots aquells que confien en nosaltres. Estem contents de poder cuidar els nostres assegurats, d'oferir sempre l'atenció més propera, més professional i més personalitzada, amb les millors instal·lacions. Us convidem a conèixer els nostres centres i els nostres professionals. Estem a la vostra disposició. Grup Atlàntida està format per Atlàntida Assegurances Mèdiques, la Clínica Dental Atlàntida, Dependentia, l'empresa de serveis d'atenció domiciliària, Medicina Lliure, un quadre mèdic baramat, i les nostres residències, Mas d'Anglia, Sarrià i Mas Piteu sobre la Ronda de Dalt. La nostra satisfacció és la satisfacció dels nostres assegurats, col·laboradors, usuaris, residents i treballadors. En definitiva, de totes aquelles persones que confien en nosaltres. Ens esforcem cada dia per ser millors, perquè tingueu la millor atenció amb les millors condicions. Gràcies per confiar en Grup Atlàntida. Gràcies per saber valorar la nostra experiència i el nostre compromís amb l'excel·lència. Per part nostra, només us volem assegurar que us seguirem cuidant com a casa. A Atlàntida som un grup empresarial que atenem persones, que volem la millor salut per les persones. Un grup d'empreses que vol ser casa vostra.